Vale, primer de tot, per començar, bueno, us presentaré una mica la xerrada d'avui. Avui venim a parlar del moviment feminista, i és per això que, bueno, portem aquests tres col·lectius, que ara us presentaré. I bueno, quan diem moviment feminista, nosaltres parlem de totes les dones que s'organitzen per combatre l'opressió del sistema capitalista i patriarcal. Llavors, en aquest sentit, avui hem convidat a Hora Bruixa, que és un col·lectiu feminista de Sant Cugat, a les Ames de Manresa, que són un col·lectiu feminista del Moviment Popular de Manresa i que està també en relació amb la PA Baixes, i per altra banda la companya de Sindillar, que és el primer sindicat de treballadors de la llar i de cures de Catalunya. I bé, avui venim a parlar de com aquest moviment feminista ha avançat durant aquests anys, d'on venim, on estem, i què ens ve a sobre al final amb aquesta pandèmia que tenim al damunt, amb la crisi social, econòmica i sanitària que ha portat i que ha portat en els darrers anys. Llavors, una mica l'objectiu d'aquesta xerrada d'avui és poder veure, doncs, què hem de fer durant aquests anys que venen per seguir treballant en les assemblees, en els col·lectius i en les organitzacions en perspectiva de gènere. Llavors, ara sí que us vull deixar amb les companyes, però abans de tot m'agradaria recordar que tenim una taula allà darrere que és de menjandatge d'altres anys de les jornades, que tenim una caixa de resistència, també una caixa de resistència de les companyes de Sindillar, que, bueno, ens ajudaria molt que ens donéssiu una aportació per poder seguir fent les jornades feministes, perquè les companyes segueixin ampliant la seva caixa de resistència. I també tenim el marxandatge de 8.000 motius, que, bueno, les ajudarà a poder pagar els casos repressius que tenen també al damunt. I ara sí, doncs, us deixo amb elles que comencin amb aquesta anàlisi una mica del moviment feminista, si us sembla bé, veure tot això d'on venim i bueno, anem avançant. Moltes gràcies. I bueno, si voleu que comenci Hora Bruixa, perquè les tinc aquí al costat. Vale, bon dia i primer de tot moltes gràcies per convidar-nos i per seguir fent actes malgrat totes les dificultats. I vale, doncs per fer una miqueta d'anàlisi del moviment feminista en l'actualitat, nosaltres sí que plantejam fer una mica de retrospectiva i veure, no, que en els darrers anys hi ha hagut com una eclosió del moviment feminista i del feminisme en si molt gran i volíem fer unes pinzellades per veure d'on ve tot això, no? Llavors, mirant la vista enrere, ens situem en un context de crisi que va esclatar el 2007-2008 i que després totes les conseqüències, encara les conseqüències més greus, van trigar uns anys a arribar, no? Amb les retallades dels serveis públics, amb la destrucció de llocs de feina, etc., i que això va tenir una resposta a nivell de moviments socials, a nivell popular, molt gran en tots aquests anys. En aquest context de crisi, com també podrem fer el paral·lelisme segurament pels anys que vindran ara, va haver-hi també, com lligat a aquestes retallades dels serveis públics, lligat a la destrucció de llocs de feina, també va haver-hi com una ofensiva, diguem, en clau masclista, en clau patriarcal, contra les dones, i això també va fer que dins de tot aquest context de mobilitzacions que va esclatar cap al 2011, 2012, 2013, també com a dones ens haguéssim de defensar d'això. En una cosa concreta que va passar en aquests anys va ser la contrarreforma de la llei de l'avortament, la coneguda com la llei Gallardón, i que va ser un inici o va provocar que hi hagués una gran mobilització com a moviment feminista i el sorgiment de molts col·lectius feministes que ens vam organitzar per aturar aquesta llei que al final vam aturar, com per exemple el nostre col·lectiu també neix en aquest context. Llavors, tot això va possibilitar una oclusió, una major organització de totes les dones del moviment feminista, de molts col·lectius, que va anar consolidant-se i que va poder acabar uns anys després, el 2018, després de també uns anys de treball en clau de vaga de totes, amb les vagues generals feministes, que va ser un segon moment que detectem en els darrers anys d'eclosió del moviment feminista, del sorgiment de molts col·lectius feministes arreu del territori, de molts comitès de vaga i de molta implicació de les dones en la lluita contra el sistema i tot com ens estava afectant aquesta crisi a les dones, no? Llavors també això ha possibilitat grans passes en el sentit de, també veiem totes les denúncies de les agressions que s'han fet, no? El cas de la manada o altres campanyes que s'han fet per fer visible tot això, amb grans mobilitzacions de les dones,
i en general veiem, bueno, i també una major combativitat per part del moviment feminista, que també ha comportat repressió, com mil casos que hi ha, les de València, les de Palma, les mateixes companyes de Sant Cugat arran de la vaga de 2018. Això ha comportat també una major repressió del moviment feminista i un assenyalament, perquè sí que hi ha hagut com unes passes en el sentit de socialitzar qüestions com la violència masclista o la resposta a aquestes o el feminisme en si mateix, i també amb certs perills que comporta això, com amb l'assumpció del feminisme per sectors pues, liberals, com el cas més paradigmàtic potser de Ciutadans, o també altres sectors reformistes o que han institucionalitzat el feminisme i per tant intenten arraconar aquell feminisme combatiu, com dèiem, també a través de la repressió. I per últim també veiem com fem una mica d'anàlisi d'on es troba, pues, no podem oblidar d'una banda tots aquests debats pendents que anem arrossegant i que també han anat comportant com problemes a l'hora de tirar endavant una lluita unitària, i també com ha afectat darrerament la pandèmia, les restriccions, el confinament i tot això com ho ha debilitat. Vale, i ara per parlar una mica de com quins avanços, o sigui, els avanços més importants que ha aconseguit el moviment feminista durant tots aquests anys, podríem parlar de per exemple, com la major legitimitat que ha tingut en si el feminisme, que òbviament això té una part negativa, que és com que ara el feminista està invocat a tothom i això dificulta molt quin contingut li posem darrere, i això ho podem veure, no?, en partits o que es fan dir s'autonomenen feministes quan nosaltres no entenem el feminisme d'aquesta manera, però per altra banda, com a part positiva, és que ja no som les quatre loques, no?, de turno que parlen d'això del feminisme i ningú s'ho creu. Llavors, com aquest feminisme ha augmentat, això també fa que els col·lectius cada cop tinguin més capacitat de convocatòria, cada cop si hi ha una agressió respon molta més gent, si hi ha mobilitzacions pel que sigui, cada cop els carrers s'omplen més. Altres coses que podem veure, que hem aconseguit, que hem anat treballant, és tot bueno, ja ho ha comentat la Patri, però com les denúncies públiques d'agressions cada cop són més, i això ara mateix fa poc amb lo de l'Institut del Teatre, per exemple, i com això encoratja moltes dones a denunciar, i cada cop la societat ho entén més i respon massivament. Tot i això, aquí encara queda molt camí per recórrer, perquè hi ha una part important que és que encara no se'ns creu del tot, no?, i encara se'ns qüestiona si realment el que estem parlant és d'una agressió, perquè si no ha dit que no, perquè és una agressió, si depèn de com anava, pues, bueno, clar, però és que, bueno, com tot el qüestionament que tenim darrere, que encara queda molta feina a fer. També això, com cada cop veiem un feminisme més combatiu, més de carrer, i les vagues generals són un clar exemple. Els espais no mixtes també cada cop s'accepten i es qüestionen menys, s'entén més la necessitat d'autoorganització de les dones. El tema dels protocols, per exemple, cada cop estan més legitimats. A qualsevol espai alternatiu on anem veiem protocols autogestionats per dones i la gent se'ls creu i confien en aquesta eina, i fins i tot ja no tant en espais alternatius sinó en espais més institucionals també es comencen a crear aquests protocols. Però tot i així, aquí sí que ens queda un repte, que és el tema de l'autodefensa, i que aquests protocols incloguin l'autodefensa a dins, i que la resposta de les dones davant d'una agressió no es qüestioni, sinó que s'entengui com una eina per poder donar resposta. Bueno, i també amb tot això, com més internament dins del moviment feminista, veiem com a poc els col·lectius entenem que hem de començar a coordinar-nos per deixar de ser, no?, col·lectius locals que van fer la seva feina, sinó a establir crear una xarxa entre col·lectius per poder anar més enllà, i no només amb col·lectius pròpiament feministes, sinó poder crear xarxa amb altres lluites, com amb l'habitatge, amb el sindicalisme, i poder començar a treballar cap aquí. Això són coses, són passos que estem treballant i que hem aconseguit amb el moviment feminista. Però per altra banda, sí que des d'aquí volíem també explicar una mica amb quines debilitats ens trobem ara amb el moviment feminista, com per també aprendre d'aquestes debilitats i poder créixer conjuntament.
Perdoneu, és que estic una mica nerviosa. Això, veiem ara mateix com, com d'habilitats amb què ens trobem és que molts col·lectius comencen, col·lectius pròpiament feministes, únicament feministes, comencen a desaparèixer, com aquí pot haver-hi anàlisis darrere, també nosaltres veiem com hi ha molts col·lectius o moltes lluites que han començat a créixer més i això també ha fet que col·lectius feministes no, que es despengin i se'n vagin cap a altres espais. Llavors aquí sí que es podria fer com una anàlisi del, del per què està passant això i treballar perquè, perquè no sigui així. També, també dins del moviment feminista, ja ho ha comentat una mica la meva companya, però veiem moltes discrepàncies en el discurs i com ens passa que només ens fixem en aquells debats oberts que no aconseguim resoldre entre, entre feministes, en comptes de poder fer un pas més allà, fixar-nos en els punts en comú que tenim, poder treballar des d'aquí i avançar, perquè llavors com que ens costa avançar només per més un altre debat no aconseguim posar-nos d'acord. I aquí, com nosaltres creiem, que des d'on s'ha de fer molta feina per aconseguir arribar a un consens i deixar de fixar-nos en això perquè, perquè no, no podem treballar-hi. També com el tema de l'academicisme, sí que veiem com un feminisme amb un discurs molt difícil de fer arribar a la gent del carrer i això és una amenaça que tenim, és que el feminisme liberal sí que ho ha aconseguit, ha fet arribar un discurs que la gent entén, en canvi nosaltres ens hem quedat més amunt i ens costa molt com això fer entendre a la gent què és el que volem dir, què és el que volem canviar. També un altre tema és que això, el moviment feminista ha començat, treballa molts cops en base de diades, no? El 8 de març, el 25 de novembre, el 28 de juny, però també amb acció-reacció, no? Hi ha una agressió, doncs responem totes, però hi ha un feminicidi, responem totes, i òbviament que això ha de continuar sent així, però com ens falta una visió, com tenim una manca de visió a llarg termini, amb objectius a llarg termini, una manca d'estratègia, de lideratge, per tenir clar cap on anem, construir una agenda pròpia, en comptes d'anar més amb el treball conjuntural del dia a dia. Perdoneu, ja acabo, També veiem com potser una diferència amb les maneres de militar, com hi ha molts col·lectius que militen molt diferent, amb quin temps li dediquem a la militància, nosaltres ho comentem com si fos una militància extraescolar, no? Treballem, tenim les feines de les tasques de casa o de la família o estudiem i després del temps lliure que tenim militem. I aleshores, com nosaltres sí que volem intentar donar-li la volta a això, entendre que la militància ha de ser 24/7, les 24 hores del dia, els 7 dies de la setmana, que també militem a la feina, que també militem a casa, que hem de militar tots els espais i no militem només a les assemblees al vespre que ens toqui. I per últim, sí que, assenyalar que ara mateix, si miréssim com els col·lectius feministes, sí que veiem que és un moviment molt juvenil, que no ha aconseguit anar més enllà, sinó que com això, de seguida que, de seguida que comencem a fer-nos grans, treballar 40 hores, que haver de pagar molt per tenir una família, doncs com la militància acaba quedant en l'últim i això fa que veiem col·lectius molt joves i no puguem anar més enllà. I ja està. Jo segurament tinc una perspectiva, o tenim, no?, com a col·lectiu, bastant diferent. En algunes coses coincidirem, en altres no. O sigui, nosaltres sí que marquem, per exemple, a nivell de trajectòria feminista, creiem que és important no només posar el punt d'inici en la llei Gallardón, que és veritat que va ser un punt en el qual molta gent de la nostra generació, no?, pues va començar a extendre de nou col·lectius feministes, no? En el meu cas a Gata Maula pues, també va ser, no?, el naixement similar al de Hora Bruixa, etc. Evidentment no vinc com a Gata Maula, però. I sí que veiem que en realitat res d'això hagués estat possible sense les feministes que, no?, que havien estat pràcticament predicant en un desert des dels anys 70, ja no només en termes d'homenatge, de que sense elles i sense els espais que ens van deixar en aquell moment no haguéssim segurament estat capaces, no?, de vestir el que vam vestir i de guanyar aquesta primera victòria segurament de l'onada, no?, de tots aquests avenços que es posaven les companyes, que va ser aturar la contrarreforma,
però sense que la dona, no, i sense tantes, sense tants altres col·lectius i espais feministes, pues segurament ens hagués costat molt més, no? Per altra banda, sí que, bueno, sí que és cert, no, que vam viure aquest moment d'expansió i que en els últims anys hi ha hagut un absolut posicionament del feminisme, no, en l'agenda política, ja no només dels moviments socials, sinó molt més enllà de la societat en general. Això ha tingut conseqüències meravelloses, com per exemple, que la paraula feminisme, no, que era molt aliena a molta gent, doncs ha començat a normalitzar-se i a poder ser apropiada i a poder ser lluïda amb orgull, no, per moltes dones, i no només dones, no, de moltes capes socials, de molts grups de la societat, de moltes edats diferents, etc. Ha connectat segurament a generacions anteriors amb les generacions noves, doncs segurament una de les millors coses de les mobilitzacions ha estat veure, doncs, dones, no, dones grans que, doncs, que potser mai s'havien plantejat el feminisme o que havien militat el feminisme i s'havien tornat a casa, etc. Doncs juntes amb dones que tot just estaven, no, començant la seva activitat política. Per tant, en aquest sentit és evident que, bueno, que s'ha generalitzat tota una manera de pensar, no, una aposta per un, no, per un tipus d'alliberament que, tot i així, evidentment, com, i com es deia, no ha anat a no ha anat paral·lel a l'articulació d'un discurs crític, sinó que podríem dir que en certa manera s'ha acabat buidant de contingut. Tot i així, això té potencialitats. És a dir, la feina, per exemple, que fem des de les AMES seria molt més difícil si les dones continuessin sent alienes, no, al feminisme o a la lluita de les dones, no, com també, pues, per moltes dones és més, no? O sigui, no és tan popular dir feminisme com això, però en general això ens ha permès, ens ha facilitat, no, molta feina a les feministes, però per altra banda també és cert que molt més enllà de Ciutadans i molt més enllà de les seves propostes, el que ha possibilitat és que, doncs, per exemple, el feminisme sigui un arma llancívola entre partits, sigui, es desproveeixi de molt contingut i de molts debats, no? Per exemple, més enllà del 2018, no, molt més abans, doncs van haver-hi, o sigui, molts debats dels que s'estan tenint avui en dia s'estaven tenint a les jornades estatals de Granada del 2009, no, on es comença a parlar de com obrir el moviment a les putes i a les trans, per exemple, o les jornades feministes dels Països Catalans, no, en els quals Hora Bruixa també va participar. O sigui, tots aquells debats, que eren debats que sempre s'havien tingut de forma serena dins del feminisme, doncs tota aquesta expansió, no, el col·locar el feminisme a l'agenda política, per una banda, també amb la generalització de les xarxes socials, fa que molts debats que s'estaven tenint de forma constructiva, no, es passin a tenir-se de forma molt agra i passin a ocupar, no, pràcticament tot el discurs, no, i l'acció feminista. També nosaltres veiem que amb el tema de les agressions s'havien fet avenços, no, s'havia començat a trencar un silenci, que evidentment això era molt positiu, però per altra banda, des del 2018 nosaltres veiem a les mobilitzacions que sembla que tot el que ha de parlar el feminisme sigui sobre violències sexuals. Tot el que criden les joves a les mobilitzacions és sobre violències, i el feminisme té una agenda molt més àmplia que això. Llavors, més enllà de les reivindicacions liberals, que sí que per nosaltres evidentment no, l'agenda feminista passa per una transformació radical de les formes de vida, de l'economia, de les relacions entre persones i de les estructures polítiques i socials, molt més enllà d'això, centrar-nos tant en violències ens estava impedint, per exemple, doncs, fer arribar aquesta agenda de transformació econòmica que té el feminisme, perquè molt més enllà de ser una eina individual, no, per a la superació de les violències, en realitat, no, el que busquem és una transformació radical de les formes de vida. Llavors, no, doncs aquí veiem que, per exemple, teníem un repte i un límit. I per altra banda, el tema de les, no, de que s'havia convertit en una arma llancívola entre partits, ho dèiem també perquè potser a Catalunya, no, a nivell institucional i de partits polítics, el feminisme ha servit, doncs, per tenir certes eines que a nosaltres, per exemple, en la nostra activitat política quotidiana ens serveixen, com la llei d'igualtat de 2008 i la seva ampliació, com la llei de violències de 2003, no, etc. Però sí que veiem que a nivell d'estat espanyol, bueno, doncs podia haver-hi primer una regressió, no, en certs temes, com amb el tema de la llei trans, i per altra banda s'estava judicialitzant el feminisme, en el sentit de que moltes de les demandes feministes havien passat a ser demandes que es podien incloure al Codi Penal sense un debat previ, no? Ja no només el tema de les agressions grupals, que, bueno, sí, però sense que, o sigui, s'estaven fent accions que no tenien a veure amb les demandes del moviment, que no s'havien consultat, que no havien estat fruit d'un debat del moviment, i això creiem que s'està traduint en certes lleis, com la llei de llibertats sexuals, que, per exemple, no, pues té
preveu articles que perjudiquen clarament l'autonomia de les treballadores sexuals o que bueno, pues obren certs debats que no estan tancats dins del moviment i per tant difícilment podrien ser no, traslladats en una llei amb la que totes ens sentim còmodes, per exemple. No? Llavors veiem aquesta doble no? Vessant, no? Que per una banda doncs, evidentment havia facilitat molt la feina dels col·lectius i per l'altra doncs, tenia aquestes limitacions. I pel que fa a algun dels reptes que parlàveu, clar, nosaltres sí venim d'una experiència diferent, no som un col·lectiu juvenil ni tampoc un col·lectiu que anem a l'assemblea i després marxi, sinó que les pròpies dinàmiques de les estructures populars fa doncs, que o sigui, és la seva idea i al final acaba sent la seva pràctica que o sigui, cada dia, no, de forma quotidiana, integres aquestes lluites perquè t'estan fent fora de casa, no, o has tingut un cas de violència o tens un tema legal, no, que necessita un tema laboral, perdó, que necessites que porti el sindicat o perquè, no, o sigui, és a dir, clar, nosaltres apostem per altres, no, per altres tipus de formes de lluita i el que ens trobem en el dia a dia no és un moviment eminentment juvenil, no? Llavors, clar, sí que enteníem perfectament aquest repte mirant el moviment feminista com un abstracte, no? però després igual no ens trobàvem tan, com tan identificades amb això. No sé si tu quieres añadir algo. Luego, si no. Sí? I li passem a la companya de Cindy. Hola, bon dia. Jo em dic Àfrica García, i he vingut del sindicat de Cindy Hogar, Cindy Llar. I bueno, pues ja les companyes han intervingut i han apuntat coses en les que estem molt d'acord, fent un anàlisi d'aquests últims anys o com a 5 anys del feminisme. Nosaltres el que hem de dir és que per una part, durant aquests anys ha sigut molt important la creació de grups, el manteniment dels grups que ja s'havien creat abans, la consolidació dels grups per part del sindicat nostre van començar el 2011 i doncs això, hem consolidat el grup, hem consolidat les nostres pràctiques i les nostres maneres de funcionament, la nostra pròpia cultura interna de grup. Hem creat, per exemple, noves paraules, com la que porto la samarreta, que és de mimopolítica, que pretén definir una mica les pràctiques i les relacions que establim entre nosaltres. També a nivell de Catalunya hi ha més col·lectius que treballen sobre la mateixa problemàtica i en aquest sentit, molt bé, ens hem consolidat, hem avançat, però hi ha moltes companyes que s'han vist beneficiades del resultat doncs, de l'ajuda a les denúncies i als problemes concrets. Però què passa? Que trobem que el feminisme, diguéssim, no m'estic referint per una part al feminisme institucional, tampoc a cert feminisme que està com institucionalitzat, diguéssim, perquè són d'entitats que ja fa molts anys que funcionen, que tenen subvencions, que no sé què, ens referim al aquest també, però ens referim sobretot al feminisme autogestionat, al feminisme de base, que som les que estem aquí. I clar, nosaltres pensem que no s'ha recollit prou, ni ens hem relacionat prou, ni ens hem intercanviat prou les nostres problemàtiques i per tant no ens sentim que el feminisme hagi acollit la nostra realitat i les nostres reivindicacions. Això també ha millorat, perquè cada vegada, cada any anem participant en l'organització, per exemple, del 8 de març, cada vegada aconseguim més introduir els debats, les nostres reivindicacions, però costa molt. I això, bueno, pues, estem en aquesta posició. Nosaltres no veiem... A mi tampoc no m'agrada parlar del feminisme blanco, per exemple, no sé què, hi ha diferents feminismes, no?
però sí que aquests temes de la marginació, l'exclusió social, la precarietat, la situació de les dones treballadores de la llar i de la cura, tots aquests temes no han estat prou recollits, ni prou treballats, ni prou reivindicats, i en això nosaltres pues, volem fer molta incidència. Per una altra part, no hem aconseguit res, diguéssim. O sigui que dintre de la nostra problemàtica no hem aconseguit res. O sigui, primer no hem avançat, diguéssim, o s'ha avançat poquíssim. Continuem estant en una situació de sobreexplotació, de jornades llarguíssimes, no respecten els descansos, no tenim, per exemple, dret a l'atur, no es cotitza per la seguretat social. Sí, el problema és que no es cotitza pel concepte de jubilació, pel concepte d'atur, de desempleo, vale? Ara volia dir el subsidi de desempleo. Vale, doncs això, no, clar, durant la pandèmia, imagineu-vos la situació, que moltes dones es van quedar al carrer d'un dia per l'altre perquè la gent estava confinada, estava a casa, no necessitava en aquell moment aquella ajuda, i moltes dones, moltes companyes s'han quedat al carrer d'un dia per l'altre sense tenir dret a l'atur, per exemple. No? Ja tenim com tres eixos importants. Un, la plena integració al règim general de la Seguretat Social, perquè diu que estem al règim general de la Seguretat Social, però en un sistema especial, com en un apartat. I llavors, a conseqüència d'aquell apartat, és que tenim aquestes mancances, com les de la... Per exemple, nosaltres no tenim una patronal. Tenim moltes dificultats per organitzar-nos com a sindicat perquè no tenim una patronal amb la que dialogar, no? Intermediar. No tenim, per exemple, delegades sindicals, no participen en un procés. Nosaltres estem constituint un sindicalisme feminista a partir de la nostra pròpia experiència sense referent, perquè lògicament el referent dels sindicats masculinitzats, dits majoritaris, que mai han tingut ni una sola postura en quant a aquesta problemàtica de les treballadores de la llar i de la cura, i estem, diguéssim, inventant, estem practicant, ho estem fent a la nostra manera, estem aprenent i ho enfoquem així. Una altra cosa, saps el que passa? Que tinc les ulleres, tinc apunts, perquè se m'oblida les coses, però tinc les ulleres que no em deixen veure amb la mascareta, ¿vale? I llavors tinc aquest problema. Una cosa important és això de la Seguretat Social, no? Una altra cosa importantíssima és que les lleis no s'acompleixen. Vull dir que ja el 2011 es va aconseguir una llei i després han hagut algunes petites modificacions o petites correccions, però un dels problemes fonamentals és que la llei no s'acompleix i tampoc no tenim el que diguéssim seria la inspecció de la Seguretat Social, perquè se suposa que treballem en els àmbits de família privats i allà no es pot entrar a fer una inspecció. Això s'ha de solucionar d'alguna manera. La inspecció de la Seguretat Social s'ha de fer viable. Ja sabem que és un sector que té una particularitat, que té particularitats, però d'alguna o una altra manera s'ha de fer viable que puguem assolir uns drets laborals mínims. Després hi ha la problemàtica de les companyes que treballen d'internes, que treballen jornades de 24, 24, 24, 7 dies a la setmana. O sigui, de veritat, és per aprofundir i entendre que hi ha tota una precarietat. I després, la situació que ens acaba de, diguéssim, posar en situació de molta vulnerabilitat és la llei d'estrangeria. Això ho va combinat perquè el 90% de les dones que estan resolent la crisi de les cures d'aquest país i de l'estat espanyol, la major part són migrants i la major part són
no regularitzades i per altra part algunes vegades regularitzades però tampoc no es fa contracte. O sigui, sotmeses a moltes irregularitats. La llei ho diu que s'ha de fer contracte per escrit, però aquesta feina de la llar porta com una inèrcia d'anys que té un component per una part de favor, per una part de servilisme, i tot això ho hem d'erradicar. O sigui, som treballadores i el problema de la cura i de la reproducció social, de la reproducció de la força de treball, és un problema central per a nosaltres i per al moviment feminista perquè és un dels principals eixos d'explotació. M'he anat molt pel meu tema. Si de cas voldria tornar la paraula a les companyes i si volem continuar. Perquè clar, nosaltres diguéssim que estem dins de lo que és el moviment feminista, però amb moltes influències de lo que són els feminismes racialitzats, el feminisme migrant, i estem en una via de la qual necessitem molt això, pues, trobar-se, parlar, i que la resta del feminisme de base i combatiu assumeixi les nostres reivindicacions. No només en els manifestos, no només en els papers, no només en els discursos, en la lluita. Sí, jo només vull afegir dues coses molt ràpides en la línia un del que deia la companya de Cindy Llar, o sigui, també preguntar-nos com a repte si aquesta expansió, no, del feminisme ha aconseguit transformar les vides de les dones, no? Més enllà del tema de les violències, per exemple, no? si el dia a dia de moltes dones precàries, no? Amb aquesta arribada, diguem, amb aquesta posada de la gent del feminisme, s'ha aconseguit transformar aquestes vides, no? Que jo crec que és una cosa interessant a parlar, i després també en la línia del que deia, les conseqüències del Covid en la divisió, no, de gènere del treball, o sigui, la divisió absoluta que ja hi havia, no, entre l'esfera pública i privada s'ha accentuat absolutament amb el tema del Covid, no? I s'ha invisibilitzat moltes realitats que ja eren vulnerables i que evidentment, o sigui, que com a repte també ho afegiria. Bé, bueno, sí, ara jo crec que les companyes ja començaven a apuntar una mica com podem avançar la xerrada. O sigui, jo sí que he apuntat algunes coses, com que em sembla molt interessant i que creia que coincidia amb vosaltres mateixes, que era tot el tema de les xarxes entre col·lectius, com el moviment feminista, doncs, assumeix algunes demandes, algunes no, que està lluitant, que no està, que amb què està, no?, una mica com treballant. Llavors també crec que coincidiu molt en els objectius que havien de perseguir, com objectius més a llarg termini, i com, bueno, també això que deia l'últim la companya, com això ha transformat al final la vida de les dones i si ho està fent o no ho està fent. Llavors crec que seria interessant, si voleu seguir per aquesta línia una mica, si voleu canviem l'ordre per fer-ho diferent, llavors si vol començar la companya de Cindy Llar amb aquesta resposta, si voleu agafeu aquell micro, aquest d'aquí dalt, perdó, i així no... Sí. Gràcies. Ara ja no, un segon. Els reptes del feminisme, primer, el que ha dit la companya d'Hora Bruixa, que es van crear arran de l'acceleració de les lluites, s'han creat multitud de grups, però clar, aquests grups després s'han de mantenir, s'han d'organitzar internament, han de crear, definir molt bé els seus objectius, diguéssim, s'han de consolidar per poder continuar la lluita. Un altre repte molt important que tenim són l'auge de la... de l'extrema dreta, dels partits que han entrat feixistes, que han entrat al Parlament de Catalunya. Això hem de combatre contínuament, perquè la lluita ens demostra que quan pares en un tema es retrocedeix. O sigui, no podem deixar cap tema enrere, perquè a la que t'atures es retrocedeix.
Un altre tema és el fer un feminisme veritablement interseccional, no? Que és aquesta paraula que ens ha portat als feminismes negres, però que jo sempre em ve al cap la Maria Mercè Marçal amb el seu poema de les tres voltes rebel, no? I, però que fer-ho realitat, que el moviment reculli totes aquestes lluites que en definitiva van orientades contra el sistema, no? I una altra cosa molt important és l'ecofeminisme, o sigui, en el moment que estem no podem deixar de no podem oblidar-nos d'aquest tema. O sigui, el tema de la reproducció social, el tema de mantenir la vida al centre i el tema de l'ecofeminisme està superrelacionat i jo sé que és un tema antipàtic, eh? Aquest tema quan el treus, sobretot si és gent jove, xungo, perquè representa que el futur, o sigui, tenim el futur amenaçat. Si és gent dones que tenen criatures, doncs suportar això emocionalment és fotut. Però de veritat, companyes, o ens hi posem o ens queden dos colacaus, ¿vale? Perquè la crisi energètica la tenim aquí, vull dir, i no tenim alternativa, el capitalisme no ha construït alternativa, el capitalisme és aquest sistema tan absurd, no?, que pretén un creixement continu, rapidesa, polítiques extraccionistes als països d'Amèrica i Àfrica, per minerals, per no sé què, en un planeta finit, amb límits. O sigui, és un absurd. I fruit d'aquest absurd anem de mica en mica a el que deia la companya Rosa Luxemburgo, que és la que va dir primer socialisme o barbàrie, després s'ha anat dient socialismo o muerte i ara decimos feminismo o campi qui pugui, vull dir, o feminismo o desastre. I aquest tema, ja ho dic jo, reconec que encara la població estem en la fase de la població més informada, que no està tan manipulada, perquè ojo a la manipulación que estamos sufriendo, ¿no?, de parte de medios y de políticos, o sea, de grupos de poder, es muy importante. Pero la gente cada vez vamos cogiendo más conciencia, más información, más esto, bueno, nos tenemos que empezar a plantear cómo se organiza, cómo se va a organizar esta transición. Esto de la transición energética y todo esto es un cuento chino. No es posible. Ni las energías alternativas tampoco nos van a salvar. No es posible. Hay que empezar a organizarse ya en perspectiva de autoayuda, crear redes de ayuda y ver cómo vamos a organizar el desastre que se presenta y las perspectivas de futuro. Vale. O sigui, jo crec que la pregunta sobre si el feminisme pot realment transformar les vides de les dones és molt millor que us les contesti la Lourdes, perquè ella segur que ho pot explicar d'una forma molt més profunda i molt més vivencial. Així que jo només us contextualitzo. O sigui, clar, de fet, nosaltres com a col·lectiu, perdoneu, com a col·lectiu naixem perquè totes, o sigui, per una banda, diverses de nosaltres, o quasi totes, veníem d'altres col·lectius de la ciutat com Acció Lila, no? o Les Tremendes, que era el col·lectiu anarcofeminista, llavors ens trobàvem una mica orfes d'espai feminista, perquè el col·lectiu que hi ha doncs, és sobretot d'acció política juvenil, i per altra banda elles estaven assumint tota una sèrie de gestions de violències i de càrregues que hipotecava la seva feina. No? Per tant, el que ens agrada dir que va néixer com una aliança entre precàries i migrants, no només per fer lluita feminista o per acompanyar violències, sinó per fer que efectivament el feminisme fos una eina de transformació quotidiana, és a dir, que tenia un impacte quotidià que al final també en el marc, o sigui, en el marc i el context del sorgiment d'altres estructures populars i sobretot de la força, no?, que té la PA a la nostra ciutat, que realment és una estructura comunitària amb molta influència, no? Llavors teníem aquest context i vam decidir no replicar altres models en els quals havíem estat i que ens havien portat molt aprenentatge i molta joia, no?, a nivell individual i, no?, i grupal, però no havien realment arribat a transformar cap realitat, i vam decidir posar aquell col·lectiu com a eina, diguem, al servei de la comunitat, no?, o de la ciutat.
Llavors, en la línia no, també de, del que es deia, vèiem que havíem estat, essent, havíem estat elititzant d'alguna manera el subjecte de lluita, no? Quan les condicions de vida de, molta, no? de moltes persones eren molt més vulnerables, no? De molta més vulnerabilització que les nostres, no? Malgrat ser doncs, dones joves precàries o no? com cadascú es definís. Llavors, en, el, doncs, en el procés general, no? més enllà de les ames, que estaven vivint de generar eines per l'autodefensa de, dels col·lectius no? i per l'autodefensa de les persones que estaven sent més colpejades a tots els nivells, pel racisme, pel masclisme i a nivell econòmic, doncs vam decidir crear aquest tipus de col·lectiu. Llavors, és possible transformar des del feminisme, no? És possible crear feminismes transformadors? Sí, que nosaltres apostàvem, per exemple, per doncs quan hi ha un feminicidi, no? deixar de fer només campanya agitativa, deixar només de, portar, de posar cartells a les xarxes socials, no? que en alguns moments doncs ha sigut una mica el marc no? de les accions que s'han fet en aquest sentit, sinó de dir, vale, pues, o sigui, aquí el primer és fer que la comunitat entengui que ha de ser un mur no? pues, contra el feminicidi, contra les violències, etc. Llavors és en aquest sentit que, no? que va començar doncs, la nostra acció i així és com ho veiem. No? Nosaltres concebem la lluita com com l'educació popular, no? la pedagogia popular, la socialització del nostre discurs d'una forma que transformi el quotidià material no? d'avui, d'ara, de les persones amb les que tractem i de la comunitat on ens encabim. No? I llavors crec que això que en aquest sentit doncs, l'aportació de la Lourdes també pot ser interessant. No? Com ho transforma el feminisme? Bueno, a mi me vais a perdonar porque yo soy muy novatita todavía. Ellas tienen más experiencia, tienen más soltura y yo tengo unos nervios del 15. Pero bueno. Bueno, yo solo os quiero explicar sobre cómo por mi vivencia, ¿vale? Porque yo no era nada feminista, yo no era ni transformada poco a poco, porque yo he sufrido, bueno, yo sufrí violencia 20 años, ¿vale? A raíz de ahí es cuando empecé a ver las cosas y cómo me trataban, bueno, los problemas que tenía con las instituciones, mi día a día, todo. Como muchas compañeras mías, bueno, yo pertenezco a la PAC, PAC Valles, y es lo que veo el día a día, que muchas de las personas que no sufren maltrato y no salen de ahí, ¿por qué? Porque no tienen... dependen del marido, por ejemplo, ¿no? Dependen del marido, dependen, no pueden salir, no pueden acceder a una vivienda, no pueden acceder, tienen el miedo a que le quiten sus hijos, y entonces van pasando días y días y por eso no pueden salir de ahí, ¿vale? Entonces, nuestra lucha en la PAC y las AMAS es cuando estas personas... Bueno, estoy súper nerviosa, me estoy haciendo un lío que pa' qué, ¿eh? Flipante, ¿eh? Flipante. Yo os cuento con lo, bueno, con lo mío. Mira, yo os digo, yo perdí mi casa. Bueno, yo tuve violencia 20 años, ¿vale? Con tres hijas, sin casa, tienes miedo... Entonces yo me metí en la PAC, ¿vale? PAC me ayudó a todo. Yo estuve 3 meses deambulando por la calle con mis hijas, hasta que, bueno, entré en la PAC. Yo estuve en hostal 10 meses y PAC me ha ayudado a tener una casa de protección, ¿vale? Me estoy haciendo un lío total, ¿eh? Yo es que yo te doy los discursos como que no, ¿eh? Las amas, buah, las amas es flipante. Las amas no es solo es esto lo que estabas diciendo tú, pegar carteles, hacer manifestaciones. Nosotros nos están viniendo muchas mujeres con maltratos, con miedos, y nosotros las hacemos acompañamientos, asistentas, nosotros las acompañamos si hay que hacer una denuncia. Son flipantes. Son flipantes estas niñas, de verdad. ¿Y qué más puedo decir? Yo es que de verdad, yo de discurso soy muy mala, ¿eh? ¿No? Una red de acompañamiento. Tenemos la red de acompañamiento, sí, bueno, hemos estado todo un fin de semana bien guapo, ¿eh? Con un maltrato brutal, brutal, y luego llegas a los Mossos y encima es que te acabas cao peor, porque te dejan... Porque según ellos, si tienes un maltrato y no es tu pareja, no es violencia, ¿vale? Tiene que ser tu pareja para que sea maltrato. Es muy fuerte. ¿Y qué más?
Sí, paso porque yo soy muy mala, ahora de verdad. Lo que comentaba la compañera de su experiencia personal vale mucho, es un testimonio que vale mucho. Y lo que la otra compañera también de las AMAS, que habla de que las organizaciones feministas les tienen que servir a las propias mujeres para la resolución de muchos problemas que nos afectan. Y entonces, en este sentido, en Sin Hogar, pues funcionamos también un poco así. O sea, tenemos un proyecto de catering que se llama Saberes y Sabores, que este año no ha funcionado mucho por el problema del COVID, pero que estamos trabajando en él. Ofrecemos cocina de prácticamente todos países del mundo para grupos y eso, pues estamos haciendo también cursillo de cocina. Y todo eso pues incluye formación, incluye el acompañamiento, incluye la perspectiva de poder ganar algún pequeño dinerillo. También tenemos una línea textil que trabajamos bolsas, bordados. También tenemos varios proyectos en colaboración con otras entidades. Es importante colaborar en proyectos con otros grupos para ir haciendo extensivo el movimiento. Y en ese sentido tenemos un servicio, también un grupo de atención psicológica, y en un espacio en el que nos sentimos seguras, en el que nos sentimos acogidas, acompañadas, comprendidas. Hay muchas mujeres que acaban de llegar a lo mejor de otros países, se encuentran desorientadas, sometidas a la violencia que supone la ley de extranjería, y muchas veces nos manifiestan pues eso, que su primer lugar en el que consiguieron sentir comprensión y seguridad fue Sin Hogar. Vale, jo crec que, bueno, com que ja han sortit moltes coses i potser no afegirem massa, sí que recollint el que deia la companya de Cindy Yard, no? Que els col·lectius s'han de crear però després s'han de consolidar, no? I que potser un de reptes cap on hem de caminar ara és que veiem com ha afectat pues això, tot el confinament, la pandèmia, a nivell de que és més difícil organitzar-se perquè tant per les restriccions com perquè les condicions de vida que tenim són pitjors i ho fa més difícil. Llavors, com hem vist, molts col·lectius feministes que havien aparegut i que han desaparegut. Nosaltres, una de les coses que apuntem és que hem de poder reactivar tota aquesta organització i que és més important que mai fer-ho i no claudicar en aquest sentit, malgrat totes les dificultats, perquè la situació que viurem com a dones, especialment els propers anys, serà molt difícil i hem de ser-hi, hem d'aprofitar tot el temps que tenim per poder enfortir-nos i enfortir aquesta organització a cada lloc, no? Llavors, com per apuntar alguns objectius, no? Sí que des de l'autocrítica aquesta d'una lluita potser més reactiva o potser més simbòlica o fins i tot com debats superteòrics, jo crec que part del moviment feminista o gran part fa aquesta autocrítica, veu que això s'està fent malament i aquí comença a haver-hi un canvi en implicar-nos, com dèiem, amb altres qüestions, entenent que els problemes que tenim com a dones pues, són la violència masclista, però també són els problemes que tenim a la feina, que també són els problemes que tenim pel carrer, que tenim a casa i que tenim en cada àmbit. No? Llavors, com partint d'aquesta autocrítica, veure com això ho posem en pràctica i quin sentit té, per tant, els col·lectius no mixtes arrelats a un territori, quin sentit té com s'entrelliguen aquests amb les dones que estan organitzades en altres espais que siguin mixtes o no mixtes, però que també estan fent una lluita contra l'opressió que patim com a dones treballadores, com ens entrelliguem tot això, espais de debat com el que estem fent avui, però que també es puguin donar a cada localitat, entre totes les dones que participen de diferents espais, i anar com teixint una xarxa que entrelligui totes aquestes lluites i també trobant quin és aquest paper que tenen els col·lectius no mixtes, diguem, que van néixer, com han anat naixent, caient i refent-se i tot plegat, doncs trobar també aquest sentit.
I agafant això, doncs, aquesta autocrítica que fèiem i poder dir, vale, doncs, no només treballem la violència masclista, tampoc no oblidem i no pensem com que no és una qüestió que ens canviï la realitat, com que també això ho transforma, no? I també amb aquesta doble manera de treballar, no? D'una banda, de poder canviar la realitat quotidiana de les dones que ens envolten i de l'altra, sent capaces d'enfortir una lluita política que genera una major socialització de diferents idees, que la gent, pues, això, com que s'accepti més el feminisme, igual que puguem anar molt més enllà de lo del sostre de vidre o d'algunes reivindicacions que només serveixen per una part molt petita de les dones, sinó podem recollir precisament tot allò que realment a les dones treballadores ens preocupa i que necessitem transformar. I com també en aquest doble sentit, no? De curt termini i llarg termini, del que deia la companya del feixisme, de dir, vale, no ens podem adormir i no tenim temps per ara estar empanades i esperar aviam què farem d'aquí uns quants anys, hi ha coses que hem d'anar fent i hem de fer cada dia, perquè tenim moltes dones als nostres barris que tenen situacions horribles, perquè tenim el feixisme entrant al Parlament de Catalunya, perquè ens ve una ofensiva molt dura amb tot el tema de les tasques de cura, empitjorament del sector laboral, tota la qüestió de l'habitatge, o sigui, ve una crisi molt forta, no ens podem adormir i hi ha coses a les que hem d'anar donant resposta immediata, però alhora ja poder generar aquests espais de trobada, consolidar coordinacions, com la coordinadora de feministes anticapitalistes dels Països Catalans, que ens estem trobant entre 20 i 30 col·lectius d'arreu del territori, anar enfortint això, anar consolidant l'organització i cada cop trobar més quina és la nostra funció com a col·lectius feministes i on ens trobem amb tota la resta de dones del moviment feminista que no militin en col·lectius com amb el mateix objectiu, que siguin més específics perquè treballin una qüestió més concreta o el que sigui, i alhora dotant aquestes eines útils per les dones, doncs això, grups d'acompanyament de violències masclistes, grups d'autodefensa feminista, ocupar espais per viure per les dones, etcètera, etcètera, no? Podem fer també moltes coses en aquest sentit i també fer-ho això de manera arrelada al territori per poder teixir aquesta xarxa i que la part de la lluita sigui això que deia la companya de les dames també de la teva quotidianitat, perquè és el que tens allà on vius i que travessa tot el que fas quan vas a casa, quan vas a treballar, quan vas a pels carrers o on sigui. Vale. No sé si en aquest sentit volíeu afegir alguna cosa més en relació a estratègia comuna o com més en relació a la crisi del coronavirus, que ja s'han anat apuntant coses, però com... I per fer un tancament, i si voleu també doncs, una mica de conclusions de la xerrada, una mica punts forts i així per fer un tancament, si voleu. Comencen les ames i així canviem l'ordre. O sigui, jo només afegiria que potser hem d'anar amb una mica de cura amb la crítica a l'academicisme i a la teoria, perquè en realitat, o sigui, mai, la teoria mai és només teoria, no? Sinó moltes vegades els debats que es plantegen, no? Ara que està tant el debat sobre la teoria queer, que sembla algo tan abstracte, al final les companyes trans existeixen i estan dins, no? I estan i es pon, no? Se senten excloses o se senten incloses en funció del posicionament dels col·lectius, o amb el tema, no? Del treball sexual, o, no? Vull dir que de vegades crec que la crítica a l'academicisme no ens, o sigui, depèn de com s'encari, no ens afavoreix especialment, i per altra banda tenim tenim una acadèmia que sobretot a Catalunya i al País Basc, però crec que a tot l'estat espanyol, és bastant més propera a l'activisme que a molts països europeus, i no? I al final també és la que ens ha donat les eines per pensar la interseccionalitat, no com algo de ojo, pues és la nova moda, no? I el que mola ara és veure quina opressió t'atravessa i, no? I qui està més oprimit i tal, que de vegades és veritat que cert identitarisme pot portar això, sinó que pues, al final la interseccionalitat ens ha donat l'eina per pensar a qui estàvem arribant i a qui no, a qui estàvem excloent del subjecte del feminisme, que resulta que no només estàvem excloent a les, no? A les trans i als homes, als gais, les lesbianes, sinó que estàvem excloent a moltes dones. Vull dir, no? Que en aquest sentit s'entén, o sigui, s'entén, la crítica, però crec que, no, que de vegades s'ha de matisar també. Ja, ho sento que no he fet conclusions, però... Bueno.
Bueno, si voleu, podem deixar aquí el que, o sigui, crec que podem com fer una mica de conclusions del que s'ha anat dient, que crec que ha sigut molt interessant, com, bueno, tot a nivell de l'espai de trobada de col·lectius, espai de trobada de dones, acompanyament i com tota aquesta feina de, bueno, o sigui, de construir el discurs des d'aquí i poder treballar com problemàtiques reals i aterrades, que és el que al final, doncs, ens porta a la lluita concreta. Llavors, jo crec que podem deixar, si voleu, un torn així obert de preguntes, comentaris, conclusions. També crec que hem dit per streaming si hi havia alguna pregunta, llavors, no sé si n'hi ha. De moment no, doncs si voleu, doncs, a la sala fer alguna pregunta, comentari, qualsevol cosa. Intento acostar-te al micro, però no sé si... Sí, millor. Bueno, és molt de foto, no, el tema? Però... jo volia preguntar, que no sé si ho heu dit perquè he arribat una mica tard, però una mica quines són les relacions que teniu amb les institucions, perquè al final tant Ames com Sindillar esteu substituint, cobrint una manca de les institucions, de serveis socials, de molt... I aleshores, quina relació teniu? Perquè al final, clar, hi ha un moment que necessites un pis de protecció oficial i aquí has d'entrar sí o sí amb les institucions, i és tot el procés d'acompanyament que es fa des dels col·lectius, que teòricament hi hauria d'haver diner públic per fer-lo, i bueno, una mica aquesta és la pregunta, que quina relació teniu i com ho gestioneu. I dir-te, no sé com et dius, perdona, sí, no, tu. Que ho has fet superbé, sí, i que no dubtis tant de tu mateixa, que escolta, que tothom parla com pot i estem aquí per escoltar-nos entre nosaltres. Te voy a responder yo con las instituciones. Es como decía Nora, amor, odio, más odio que amor, pero bueno, porque es bestial como nos encontramos. Nosotras, por ejemplo, en la PAC, cuando vamos a hacer, y eso que hemos hecho encuentros con el regidor, con el alcalde, con todos, para que cuando vamos a hacer un acompañamiento a la asistenta, ¿vale? Pues tenemos muchas compañeras marroquinas y les cuesta muchísimo. Ellos vienen a nosotros, nos explican su caso, entonces ya nos han explicado su privacidad, ¿vale? Pues cuando vas allí, pues como que no nos dejan entrar. Y mira que lo hemos hablado, nos han dado permiso y todo, porque, a ver, dices tú su privacidad, pero es que ella me da permiso para que entre. Es un horror. Estábamos luchando total. Y sí, es lo que estabas diciendo, les facilitamos las cosas total, porque hacemos su trabajo. Porque yo, por ejemplo, el otro día fue bestial, acompañó a una mujer marroquina que iban a echar de su casa con 60 años, bueno, está de ocupación, pero ella está pidiendo la casa de emergencia, se la están denegando, y cuando vamos allí, le dice, bueno, tienes 30 días para hacer un recurso. Dice, lo tienes que hacer tú. ¿Cómo? Una mujer que no sabe leer, no sabe escribir, dice, ¿cómo que lo tienes? Digo, es tu trabajo. No, ya te puedes poner ahora mismo, o sea, que tenemos unas luchas bestiales. Sí, sí. Sí, o sigui, abans de passar a Sindillar, només dir que, o sigui, que és un debat i una situació amb la que, evidentment, no, que ens atreveix constantment i amb la qual ens trobem constantment, de fins a quin punt estem ajudant a perpetuar, no, certes coses, estem o no fent assistencialisme, però és veritat que, per exemple, és un debat que es té de forma permanent a totes les estructures, no, i sobretot a les Ames. Doncs, per exemple, en el nostre cas, nosaltres tenim molt bona relació amb el Servei d'Atenció a les Dones perquè són companyes feministes, no, són dones feministes, i bueno, doncs al final fan la feina tan bé com poden. Això de vegades ens posa en situacions, no? d'estar fent coses que no hauríem d'estar fent perquè elles no arriben, no? O no arriben, doncs arribem nosaltres, però per altra banda tenim una relació de superenfrontament amb tot el tema de la violència institucional. Clar, quan et poses a treballar amb tema de violències comences a veure que estàs acompanyant a una dona a serveis socials, ja no una dona, no, en marroquí sense papers, no, una dona blanca amb feina, l'estàs acompanyant a serveis socials, resulta que aquesta persona l'estan desnonant per un tema de violència masclista i la de serveis socials, doncs, ni tan sols està aplicant el seu propi protocol, no? O el tema de Mossos, és a dir, nosaltres constantment ens trobem confrontant la institució i el propi circuit de violències, que és absolutament nefast, però a més la nostra manera d'acompanyar
I, no, i crec que pot ser un punt interessant si algun col·lectiu o poble o així s'està plantejant doncs fer xarxes d'aquest tipus. La nostra forma d'acompanyar no és només vens, m'expliques el cas, ai, jolín, bueno, pues t'acompanyo al CIE, no. És a dir, o sigui, nosaltres el que volem és fomentar absolutament l'autonomia d'aquestes persones perquè no quedin lligades permanentment a la institució, perquè moltes de les dones que venen ja venen amb unes ganes, no? O sigui, elles volen recuperar la seva vida, no? La majoria no volen ser perpètuament víctimes de violències, no? Llavors, clar, la nostra premissa bàsica és el tema de l'assistencialisme, no? Revisar-lo permanentment i, per altra banda, doncs, fomentar absolutament l'autonomia de les persones, no? I de les dones que venen al col·lectiu. O sigui, que sí, que és algo amb el que ens trobem constantment. No sé si companya. Sí. Per part de Cindilla, la violència institucional és viscuda diàriament en diferents àmbits, però bueno, pues, tenim des de ara hi ha un problema molt greu que m'han recordat quan vist la companya amb les criatures, que és com la de Gaia està prenent les criatures a famílies pobres, que ja hi han hagut dues mobilitzacions a Barcelona. Aquest és un tema que hem d'estar molt al cas, que afecta a famílies i dones migrants, però també a dones, diguéssim, empobrides del nostre territori. I sobre la qüestió de l'assistència social, o sigui, volia dir, abans que se m'oblidi, ella ha preguntat també per la qüestió econòmica. Nosaltres ens autogestionem i per això posem en marxa projectes que ens puguin permetre alguna entrada econòmica, perquè no rebem subvencions, ni el que sí que fem és treballem amb diferents col·lectius i organitzacions i entre totes tirem endavant les tasques, no? I volia dir una altra cosa que ara se m'ha anat sobre això. Ah, sobre la qüestió de serveis socials i quan vas a denunciar a la policia, que no fan cas, el que ha dit la companya, que si no és una agressió o una en l'entorn familiar o per part de persona vinculada efectivament no es considera violència, tot això. I una altra cosa és, diguéssim, la separació de les famílies. O sigui, això és un drama viscut contínuament. Ara estan intentant treure l'arraigo social i després hi ha el tema de la separació de les famílies. La majoria de les dones ja sabeu que fan el que es diu la cadena transnacional de cuidados, no? O sigui, han emigrat del seu poble que ha estat empobrit segurament per empreses extractivistes de multinacionals, han emigrat a la ciutat més pròxima, han tingut dificultats, han cregut que aquí es podrien buscar millor la vida i durant tot aquest periplo han passat tota una sèrie de violències institucionals molt, molt importants i que, diguéssim, nos hieren, te dejan herida. Vale, no sé si hi ha alguna pregunta més. Algú vol afegir alguna cosa? Per streaming tampoc tenim, no? Vale. Bueno, doncs jo crec que ho podem deixar aquí. Moltes gràcies a totes les ponents per participar i a totes les que heu vingut. I bueno, només recordar-vos un altre cop que tenim allà una taula de merchandising que ens ajudaria molt per poder fer les següents jornades. I també teniu el merchandising de 8.000 motius i una caixa de resistència de les companyes de Cindy Llar, vale? Moltes gràcies.